Bona nit. Pedro Sánchez ha començat a treballar per trobar suports per ser investit president d'Espanya. No serà feina fàcil. L'aritmètica és molt complicada. Podem i Ciutadans no volen formar part de cap pacte on hi hagi l'altre. I a sobre, dins del PSOE, no sembla que tothom remi en la mateixa direcció. Quines possibilitats hi ha d'arribar a un acord? I com hi influirà el procés polític que està en marxa a Catalunya? Que, per cert, aquest procés està provocant una crisi de convivència a Catalunya, com diu i repeteix Pedro Sánchez. Ara en parlarem amb una de les diputades socialistes més influents, Carme Chacón. Però avui també ens fixarem en l'Ebre. La reactivació del pla hidrològic ha tornat a posar en alerta els que s'hi oposen, que ja han organitzat una manifestació per diumenge a Amposta. Però a Catalunya també hi ha qui veu el pla amb bons ulls, per exemple, els regants del canal Segarra-Garrigues. Avui parlarem amb ells per intentar entendre pros i contres. El primer hashtag és ChaconTV3. Comencem. Carme Chacón, bona nit. Bona nit. Francesc Marc Álvaro, bona nit. Neus Tomàs, Tian, bona nit. Ara parlarem de seguida de com van les negociacions per formar govern a Espanya, però abans ens agradaria començar per una afirmació que afecta a Catalunya sobre la que està insistint molt en els últims temps el secretari general del seu partit, Pedro Sánchez. Avui mateix li hem tornat a escoltar. És aquesta. El debate actual en la sociedad catalana tiene mucho que ver con la fractura. Tiene mucho que ver con un problema de convivencia. A la fractura social y política en Cataluña. ¡Sí a la convivencia y no a la independencia! Y por tanto hoy tenemos una Cataluña fracturada. La Cataluña dividida en dos bloques. La crisis de convivencia en Cataluña debe ser uno de los asuntos centrales de esta legislatura. Tenemos mucha política que desarrollar para resolver esta crisis de convivencia que se sufre en Cataluña. A vostè li sembla que hi ha una crisi de convivència a Catalunya? Jo crec que ara s'obre una esperança a tot arreu, francament. Jo crec que hem de passar pantalla. Han vingut unes eleccions, la gent ha decidit quelcom que Catalunya feia temps que vivíem, que era una pluralitat política molt més àmplia que la resta d'Espanya. I avui crec que per Catalunya és una esperança que pugui haver un govern de canvi, perquè aquests 4 anys de Partit Popular, de Mariano Rajoy, de manca del diàleg mínim institucional, aquell, diguem-ne, obligat ja, per el càrrec que un té, més enllà de la intel·ligència política que hauria estat molt més, doncs això és un període que s'acaba. Se n'ha d'obrir un altre, que té a veure amb relacions que cusin, doncs, si hi ha hagut fractures polítiques que hi ha hagut, doncs només posar com a exemple 37 anys de convivència entre Convergència i Unió i que això també s'hagi trencat, doncs crec que és prou evident, no? Però jo crec que avui la gent mirem esperançats aquest nou canvi i aquest canvi, si és necessari per Espanya, per Catalunya és imprescindible. I amb aquesta esperança, sent molt conscient, com vostè deia, que és molt difícil, que l'aritmètica ens ha posat el sudoku prou complicats, amb aquesta esperança i amb aquesta responsabilitat obrim aquest temps nou. Però, per tant, ara deia... vull pensar endavant, anem a treballar per la convivència perquè sigui millor i això requereix reformes i un nou govern. Però és que avui ens hem fixat en aquesta repetició molt, molt sovint de la convivència, de la crisi de convivència, per cosir potser s'hauria de dirigir a Catalunya cap a aquest 48% almenys de catalans que es van pronunciar a favor de la independència d'una altra manera? Necessitem un president que entengui que quan s'ha de dirigir a Catalunya s'ha de dirigir a tothom. I per tant que aquest 47% de ciutadans que estan pensant que és millor la independència de Catalunya que trobar un nou pacte territorial de convivència, perquè és evident que l'actual és obsolet i, per tant, que o el reformem o hi haurà cada vegada més gent que estigui descontenta amb la situació actual, com estem, jo diria que l'absoluta major part de partits d'aquest país, excepte el Partit Popular, no m'ha dit-ho així, doncs crec que és una evidència, aquest és el camí que hem de començar a encetar. I per això li dic esperança, responsabilitat i la consciència de que no és senzill. Com que per activa no li ha donat la raó en la part de la convivència ciutadana a Pedro Sánchez, entenc que per passiva li treu la raó. És a dir, hi ha una cosa que és la convivència entre la gent. Jo li admeto la fractura política. I una altra política, que té a veure amb la fractura política. Perquè s'ha viscut no, fins i tot en el seu propi partit. Però la convivència, a la que entenc que es refereix el senyor Sánchez... No, si l'hem patit a tots, són molts anys de patir. És entre ciutadans, vull dir que entre ciutadans vostè no li dona la raó. No, i en particular és que crec que anem passant, diguem-ne, els moments van molt ràpids en la vida política, probablement aquests anys més que mai,
I per tant, vull pensar que ara mateix la gent està mirant cap a un altre cantó, cosa òbvia, diguem-ne, l'escenari polític ha canviat, ara mateix està a Madrid, està en aquesta possibilitat d'un nou govern, i ja li dic, jo crec que Catalunya és imprescindible. I que hi ha hagut fractura política, doncs recordo amb tristor aquell panel de votació el dia de la declaració unilateral d'independència, on sí, Catalunya es dividia en dos, i jo crec que la responsabilitat d'un governant és un país amb cohesió social, territorial, però també política. I per això crec que el millor exemple quan diuen no, no hi ha hagut fractura, mai hi ha hagut fractura, fins i tot a Convergència i Unió, després de 37 anys de convivència política, però la gent, jo crec que la gent s'ho mira tot una mica per sobre amb l'esperança que això canviï, i jo vull respondre a tota aquesta gent que vol seguir convivint. I per donar resposta a tota aquesta gent, el PSOE intenta formar un govern i aconseguir que Pedro Sánchez sigui investit. Vostè creu que Pedro Sánchez serà president? Pues ho espero. Ho espero perquè ara mateix els líders polítics dels tants grups parlamentaris que es conformen és l'únic que té opcions. És veritat, no ens enganyem, que no ho pot fer només amb dos partits, és a dir, dos partits sols aritmèticament no sumen suficient, i això vol dir doncs, que moltes coses d'aquelles que hem dit en campanya ens faran entendre que els interessos dels partits avui no pot ser el que primi, que el que primi és els interessos dels ciutadans, les urgències socials, que són moltes, les urgències en matèria d'ocupació, les reformes necessàries, netejar la vida política, o sigui, el que estem veient cada dia, netejar la vida política, i això ens ha de fer a tots posar, diguem-ne, el focus sobre allò que podem tenir en comú en relació a aquestes necessitats urgents, ocupació estable i de qualitat, educació. Estava recordant ara, tot just quan em maquillava, que em maquillaven aquí abans d'entrar al plató, que les taxes universitàries on més han pujat és a Catalunya, que per primer cop tenim joves que es troben que a causa dels diners de les seves famílies no poden accedir a l'educació superior. Això, com tantes coses, són urgències que hem de cometre. 13 milions de ciutadans per primer cop en risc d'exclusió social, més de 5 milions són nens, 700.000 llars que no tenen cap ingrés, unes llistes d'espera en una sanitat pública que era d'altíssima qualitat. Me'n vaig a una tercera qüestió que té a veure amb la regeneració de la vida pública. Crec que els ciutadans estan escaejats del que estan veient. València és l'última que ha saltat, però jo crec que el Partit Popular és una evidència per tothom que el que li toca fer no és anar al govern, sinó anar a la depuradora, anar a la netejadora i regenerar-se l'oposició perquè pugui tornar a ser un partit, diguem-ne, que pugui treballar en totes aquestes reformes amb credibilitat. I l'última té a veure, és la més difícil, és la reforma de la Constitució. Probablement no podrem ni en una legislatura. Ho haurem de fer més, entre altres coses, perquè ni que no sigui el nucli, diguem-ne, de reforma dura, formal, o és material quan estem parlant d'una Espanya federal. Jo vull treballar per això. Ho faig amb esperança, ho faig amb ganes de que ens entenguem a un cantó i a d'altres, sabent que és més que difícil el següent, però que hem d'estar a l'alçada del país. Jo crec que la gent no vol que li tornem a donar la pilota, ja han votat, ja han fet la seva feina, ara toca la nostra, i el que ens han dit és, m'és igual on vostè està, en colors polítics en el taulell de joc. Vull que s'entenguin. Però ara vostè, que aquest matí, per exemple, Pedro Sánchez s'ha trobat amb Albert Rivera, vostès aquesta tarda aquí a Barcelona han parlat amb en Comú Podem. Amb qui veu més possibilitats? Pues és que no podem excloure l'un o l'altre, és a dir, és que ara mateix... Doncs necessita, per tant, és... Necessitem com a mínim tres partits. Però Ciutadans i Podem hi han dit... S'autoexclouen. Que on hi hagi Ciutadans no hi haurà Podem, ni on hi hagi Podem no hi haurà Ciutadans. Llavors anem a la següent. No es tracta del qui, es tracta del què. I per tant el que hem de fer és posar polítiques sobre la taula. Llavors anar amb un paquet de reformes... Això ho vam sentir molt a Catalunya, el qui i el què ho vam sentir molt a Catalunya, i al final sí que va resultar que era el qui. Doncs en aquest cas haurà de ser el què, perquè tothom no pot posar vetos ni línies vermelles en un moment que, insisteixo, el missatge és govern de canvi, o sigui, jo crec que això sí que és molt clar. És a dir, sí, aquí hi havia, en aquestes eleccions, diguem-ne, tres vessants en joc. La primera era dreta-esquerra, com habitualment. En dreta-esquerra, diguem-ne que la cosa ha quedat més o menys 50-50, no? És a dir, empatats. L'altra era partits, diguem-ne, de tota la vida i partits emergents. Han guanyat els partits, diguem-ne, de sempre, però és veritat que els emergents són els que pugen amb més força, i això ho ha de tenir tothom sobre la taula en aquest nou taulell. No? Però la tercera era continuïtat o canvi, i aquesta és claríssima, o sigui, un govern de canvi és claríssim. Qui pot encapçalar aquest govern de canvi? Pedro Sánchez, i per això, diguem-ne, el rei és a qui li ha encarregat que tracti de formar aquest govern. I a més de canvi, què és el que ha dit la gent? Reformes.
I ara ve la responsabilitat. Llavors, no podrem anar ningú als programes màxims. No podrem anar a tot allò que hem dit. Haurem de posar-nos d'acord en el que sembla que són les més grans urgències que tenim i ser capaços de deixar alguns interessos de partit i posar per davant els interessos de la gent. I aquesta és la nostra tasca, amb esperança i conscients de la dificultat. No, senyora Chacón, és veritat que bona nit els ciutadans han parlat, però vostès també van parlar en campanya i, de fet, teòricament, els ciutadans vam votar després d'escoltar-los, no? Vostè, per exemple, de Ciudadanos, va dir que era una dreta perillosa. Ja no ho és, perquè, clar, el programa econòmic de Ciutadans diria que molt d'esquerres no és amb això. Hi ha coses en les que amb Ciutadans no ens podrem posar d'acord. Per exemple, el contracte únic, no?, que era el que vostè estava fent referència. Crec que un dels mals més importants que tenim en aquest país després de la reforma laboral del Partit Popular té a veure amb la precarietat de la feina i la temporalitat de la feina. Vull recordar que la mitjana de duració d'aquests dos últims anys de contractes de treball que s'han fet a Espanya és de 53 dies. Un 25% no arriben ni a una setmana. Qui pot posar en marxa un projecte de vida amb contractes de 5 dies, concatenats amb un altre de 5 més? És impossible. Quin és el problema del contracte únic? No per casualitat no existeix enlloc el contracte únic. És perquè al final el que fa és fidelitzar la precarietat i, per tant, passen tots els contractes, en comptes de ser fixes, a ser tots precaris. Li hem tractat de dir a Ciutadans, jo crec que tothom li deia en campanya electoral. Llavors, en això no ens entendrem. Amb el programa econòmic? En Podem, en què no ens entendrem? En que un dels vetos i les línies vermelles sigui un referèndum per la independència. Nosaltres volem que a Catalunya hi hagi un referèndum i que sigui per l'acord, que sigui per l'enteniment. I creiem que s'ha de reformar la Constitució, que ha quedat obsoleta en moltes parts, però en particular en el Pacte Territorial de Convivència. Senyora, aprofito i repregunto. El 20 de desembre, que vostè era la cap de llista, de les 15 ciutats més grans de Catalunya, a 12 va guanyar Podem, que portava en el seu programa electoral el referèndum i que, de moment, amb més matisos o menys, continuen defensant. Això no els fa reflexionar? No pensen que potser realment és una via a explorar? Bueno, li recordo que les eleccions anteriors, en aquestes generals, on Podem també portava el referèndum en el seu programa, van quedar els quarts a les eleccions autonòmiques, van quedar el quart partit i també ho portaven. Per tant, la clau probablement no és aquesta. La clau té a veure amb moltes altres qüestions i no només, però li diré més, és que el problema és que a Catalunya ja han passat pantalla, a Catalunya hi ha uns senyors al govern que ja han decidit per la resta. És a dir, que tornar al dret a decidir, quan nosaltres ja vam anar a una comissió de dret a decidir i al final vam veure que era tot una patranya per acabar on són, doncs francament no. I nosaltres el que diem és Catalunya, el seu futur no pot ser a base de trencar les normes, trencar amb l'estat de dret i eventualment sortir de la Unió Europea. I per això volem tornar a encetar el diàleg. El que ha estat insòlit durant aquests 4 anys és que no haguem encetat un diàleg que faci que intentem anar a acords possibles. Catalunya pot aguantar aquesta situació en el mapa de normes actual espanyol? Jo crec que no. Jo crec que és una evidència que el Pacte Territorial de Convivència, que no tenia només a veure amb Ciutadans, tenia a veure també amb territoris. Per això hi ha coses que sabem, per exemple, com que on més es va votar la Constitució va ser a Catalunya i on menys es va votar va ser al País Basc. És a dir, això vol dir que vam parlar de Ciutadans, però vam parlar també de territoris. I per tant, ara mateix el que sabem és que ho hem de renovar i nosaltres volem aquest referèndum que tingui a veure amb la reforma de la Constitució i amb renovar un Pacte Territorial de Convivència. Perquè al final hi ha molta gent, fins i tot d'aquest 47% que diu sí, però crec que encara hi ha temps per entendre's. I jo aposto per entendre'ns, aposto per la convivència de la que parlàvem. Vostè el setembre de l'any 12 va fer una declaració sorprenent en un polític. Va dir, la gent no tornarà a confiar en nosaltres si no som capaços de dir que hi ha coses en les quals ens hem equivocat. Vaig trobar que no és habitual. Ara, en aquest context actual, li demanaria en què s'ha equivocat per una banda, el Partit dels Socialistes de Catalunya, que ha anat caient en els últims temps, i també el PSOE a nivell d'Espanya, perquè, per exemple, li donaré els noms d'antics companys de partit de vostè, que ja no hi són. Per exemple, el senyor Ernest Maragall, el senyor Germà Bel, el senyor Joan Ignasi Elena, el senyor Jordi del Río, la senyora Geli, tots aquests formaven part del mateix projecte del que encara forma part vostè. Quina reflexió fa quan veu que persones que han tingut responsabilitats tan importants en aquest projecte han sortit i han canviat i han evolucionat. Això
Què li suggereix? Doncs mira, crec que des de que el partit que guanyava les eleccions a Catalunya va decidir que de forma unilateral trencàvem, diguem-ne, amb el projecte polític que catalans i la resta d'Espanya encetàvem conjuntament, i vull recordar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, el vaig viure molt directament, un estatut en què el Partit Socialista va ser molt, molt protagonista, un estatut que vull recordar que va aprovar el Parlament de Catalunya, que vam acordar després a les Corts Generals, que després vam pactar amb Convergència i Unió, que després va votar el poble de Catalunya en referèndum i que des del primer minut de joc el Partit Popular va decidir boicotejar-lo fins al final portar-lo al Tribunal Constitucional i tot el que coneixem. Home, a mi m'hagués agradat que el Partit dels Socialistes hagués estat més capaç de fer pedagogia en relació a la plurinacionalitat d'Espanya. Crec que encara hi ha molts sectors d'Espanya, també del socialisme espanyol, que encara els hi costa aquesta part. No? Llavors, quan em pregunta coses que vostè retrospectivament pensa que haguessin hagut de fer més, doncs jo crec que això que avui vam aconseguir amb el socialisme espanyol a la Declaració de Granada, durant més temps hauríem d'haver insistit també més. En relació a companys que hi eren i que no hi eren, doncs crec, com li dic, que el moment en què el govern de Catalunya decideix el trencament, doncs li passa al Partit dels Socialistes de Catalunya com li passa a la resta de partits. Estava parlant ara de la divisió després de 37 anys d'aliança entre Convergència i Unió. Bueno, nosaltres hem arribat a una reforma constitucional de tot el socialisme espanyol, perquè amb la força del socialisme català no n'hi havia prou. Però no em contesta, per tant, senyora Chacón, jo li demano... Sí, que li estic dient, m'ha dit 15 errors i li dic, doncs haguéssim hagut fer més pedagogia. Que han sigut persones importants i diguem, vostè em parla dels altres partits, però jo parlo del partit en el qual vostè milita. I, per exemple, vostè diu, no hem fet pedagogia, però vostès van retirar una cosa que havien incorporat, que va ser important, el dret a decidir. En la darrera campanya catalana ho van retirar i ho havien portat. Clar, en canvi hi ha una força, com li comentava la companya Neus Tomàs, que ha incorporat la idea del referèndum i això li ha donat un creixement a Catalunya, com en Comú Podem. No creuen que aquest moviment de renunciar al dret a decidir ha estat per vostès? Però si és que nosaltres vam estar fins i tot en la comissió del dret a decidir. Per això, perquè ho van retirar. I de sobte ens vam adonar, i fins i tot li pot preguntar Iniciativa per Catalunya Verds, que avui està integrada en Comú Podem. És a dir, nosaltres estàvem treballant en aquesta comissió i de sobte resulta que aquesta comissió no era per això. Aquesta comissió era per encetar un camí unilateral d'independència i de trencament amb la resta d'Espanya. Clar, et quedes com dient, això no va per una altra cosa. Estan enganyats i vostès no? No, no, jo li dic que li preguntin a Iniciativa per Catalunya Verds, estàvem junts en això. És a dir, amb la més noble de les intencions vam entrar tots junts en aquesta comissió del dret a decidir. I això era una patranya, disculpin, això va ser un engany. Això va ser un engany per anar a una declaració unilateral d'independència amb la que, com entendrà, no hi estem d'acord. Però no em digui que no vam intentar-ho, perquè ho vam fer. No s'ha fet això. Ho vam fer. Llavors vostè em diu, la clau d'aquestes eleccions ha estat el dret a decidir. Jo li dic, és que les anteriors, el mateix partit va ser el quart. Per tant, no deu ser tant la clau. I jo el que li dic és, mira, és que jo crec que junts som millors. I per tant, la meva feina és no només per la convivència social, sinó també per la convivència política. I això requereix reformes molt en profunditat. Entre d'altres, la del Pacte Territorial de Convivència. I per això crec que Espanya ha de ser federal, que ho hauria d'haver estat el 78, que no ens vam atrevir, que potser eren massa coses. I el bé més gran a protegir era la democràcia. I va haver coses que no vam estar capaç de fer millor, com la pedagogia de la que li estic parlant, o anar directament a un estat federal. Jo crec que avui és possible, crec que el veuré. És el primer cop que penso que podrem reformar la Constitució per veure una Espanya federal. I vull lluitar perquè crec que paga la pena continuar convivint junts perquè serem més forts en un món cada dia més difícil. Però si el govern de Catalunya, si Esquerra Republicana, si Democràcia i Llibertat o Convergència, és igual, perquè Madrid es diu d'una manera que es diu d'una altra, si tots aquests partits li diuen al PSOE, no, nosaltres acceptem fer un referèndum, el PSOE acceptaria fer un referèndum a Catalunya? Sí, però si nosaltres volem un referèndum. No, referèndum binari de sí o no. No, és que nosaltres volem reformar la Constitució, és a dir, nosaltres no pretenem convèncer, no pretenem que ningú faci decaure les seves propostes, nosaltres respectem les de tothom, però tenim la nostra. I a més la nostra té una força que no té la de la resta, que és la força del tot el socialisme espanyol. I ara mateix encapçala el socialisme espanyol la persona que pot ser el proper president del govern. Paga la pena intentar-ho, paga la pena lluitar-ho, perquè en un món com el que tenim, empetitir-se no porta enlloc, i si ho podem fer sent més grans,
sentint-nos tots còmodes en una reforma constitucional, una nova Constitució, una Espanya federal, per què no ho anem a intentar si encara hi som a temps? Deixi'm plantejar-li d'una altra manera, perquè, perquè ho ha plantejat així el propi primer secretari del PSC, Miquel Iceta, que també, efectivament, aposta per aquesta reforma de la Constitució, que per cert ens ha dit en dues legislatures, que déu-n'hi-do, Bueno, és que però... el nucli dur requereix dissolució de les Corts i una altra legislatura. Correcte. Per tant, som molta gent a posar-nos d'acord. Imaginem que es fa aquest referèndum de la Constitució i a Catalunya guanya el no a aquesta reforma de la Constitució. Aleshores, Miquel Iceta diu, aleshores es podria anar o s'hauria d'anar per la via canadenca, que és la via del referèndum. Vostè està d'acord amb això? N'estic d'acord. És a dir, si Catalunya guanya el no a la reforma de la Constitució, s'ha de fer un referèndum. És que llavors serà una evidència per tothom. És a dir, és que no, com que jo crec en la força de la convivència entre Catalunya i la resta d'Espanya, com que conec el món, les coses que passen, no vull sortir de la Unió Europea, i crec que quan millor li ha anat a Espanya és quan Catalunya l'ha liderat econòmica i socialment, que està durant molts anys, i també a Catalunya, crec que ho podem tornar a fer. I que ara mateix tenim l'opció. I s'ha obert un temps d'esperança en què el Partit Popular pot passar a l'oposició i les coses des de l'oposició es veuen diferent. Jo tinc clar que ha de sortir de l'escena política Mariano Rajoy perquè el Partit Popular entengui que no pot quedar-se completament aïllat d'una reforma constitucional, que a més volem que tingui una implicació ciutadana, perquè les coses ja no es poden fer com abans, una implicació ciutadana molt gran, i al Partit Popular no li pot passar com li va passar a Andalusia amb l'Estatut d'Andalusia, és a dir, haurà d'entrar en aquesta reforma constitucional. I l'hem de tornar a fer, és un temps diferent, una democràcia nova, és més difícil, és més complicat, ens farà tots millors, ens farà treballar més, però paga la pena, ens estem tornant a jugar moltes generacions, la convivència de moltes generacions. Jo vull intentar-ho i crec que s'ha obert un temps d'esperança, ho parlàvem avui amb En Comú Podem, un temps d'esperança en el que moltes forces progressistes de canvi i amb ganes de fer reformes volem empentar en la bona direcció. Dins del PSOE, no sé si tothom estaria d'acord amb això que ens acaba de dir. Bueno, això, si vam fer la declaració de Granada en aquest sentit i el camí cap a una Espanya federal el recorrerem junts. Val. El comitè federal aquest últim de dissabte. Clar, la imatge que en tenim des de fora és que va ser un comitè federal tens en el que s'hi van fer declaracions com, per exemple, aquestes que es van filtrar. Si el Partido Popular no ganó estas elecciones en estas circunstancias, es que no estábamos en el camino correcto. Un gobierno de coalición con Podemos no lo veo. No lo veo. No es el gobierno socialista con ese proyecto progresista, reformista, que se ha hablado aquí. Si nosotros no dejamos claro que el PSOE nada tiene que ver con el independentismo, ni por activa ni por pasiva, a nosotros en Extremadura nos mata, yo no tengo que decir. De vostè no s'ha filtrat cap declaració, no sé si és que no em va fer cap públicament o... Bueno, perquè em formo part de l'executiva. I és, diguem-ne, el comitè federal el que entra en el debat, no? Veiem... Som un partit que debat molt, dissortadament s'ha fet públic quelcom que no s'hauria de fer públic, ho dic perquè, diguem-ne, en la qualitat de la democràcia està que quan els debats són en privat i la gent pot dir exactament el que pensa. Pues aquí hi ha una mica de tot. Susana Díaz va estar pràcticament tres mesos, sense poder conformar govern, precisament perquè hi havia forces que, malgrat havia guanyat, no diguem-ne com aquest resultat electoral, en què és difícil, ja li dic, dos partits no serveixen, no, ja havia guanyat, per sobre doblant a la resta, no? I li van posar molt difícil, doncs m'imagino que tothom també té la sensibilitat, depèn d'on, a flor de pell, no? Va haver un debat ric, hi havia qui estava més d'acord amb una... Però tots vam arribar a una conclusió, que és el tema no és el qui, sinó el què, les polítiques, i per tant, aquí haurem de parlar a dreta i a esquerra, i sí que és veritat que el que tothom va deixar molt clar, i ho vull deixar jo també en aquesta taula, és que el Partit Socialista no entrarà en cap equació en què siguin determinant les forces independentistes que volen el trencament de Catalunya amb la resta d'Espanya. Diguem-ne, aquestes són les dues coses que van quedar clares, malgrat el que vostès, diguem-ne, escoltin, sigui la riquesa del debat, que ho va ser, sense cap dubte, menys tens del que sembla, O sigui, quan un agafa la paraula ho fa amb passió, però menys tens del que sembla. Dues coses molt concretes. Qui li sembla que podria estar interessat en filtrar aquestes... No ho sé. No ho sé, però qui sigui s'ha equivocat, perquè la riquesa d'un debat intern i les sensibilitats de cadascú, i que es puguin expressar amb la passió, vaig a dir-ho així, amb què s'han expressat, és important, i per tant, si qui sigui m'està escoltant, que no ho sé, crec que això no és bo, francament. Dins del PSOE sempre parlem de famílies, de sectors, de línies... Bueno, ja comença a passar en tots els partits, sí. Jo també em conec ja famílies d'aquest tipus. Però vostè on l'hem de situar? Diu que vostè és molt pròxim a Susana Díaz.
Que no... jo, francament, em porto bé amb tothom. O sigui, jo sé que existeixen sensibilitats que no tenen a veure amb el socialisme, tenen a veure amb que Espanya és molt diversa i molt plural. I ara que sóc més conscient que mai, que hem hagut de fer més pedagogia, ho faig probablement també amb més maduresa i havent viscut més coses, per exemple, el temps de l'Estatut i com ha acabat tot això, i per tant també amb més legitimitat i amb més convicció. No? I en això, pues, igual m'acosto a Susana Díaz amb moltes coses, en què li vull parlar de la meva terra, com en Pedro Sánchez, que per cert és probablement qui més ha vingut a Catalunya, qui més la coneix, qui més s'ha posat... També perquè sense secretari general hem tingut unes quantes eleccions autonòmiques. Clar, Susana Díaz, per exemple, ha dit que cal posar Espanya per sobre els interessos del PSOE, fins i tot. Això podria... Bueno, que els interessos de país han d'estar per sobre els interessos de partit per tothom avui, sí. I això podria voler dir, en cas doncs, que es donés la circumstància de recolzar, per exemple, una investidura de Rajoy, en cas que no funcionés la que ara té en marxa? No, rotundament no. O sigui, ni per activa, ni per passiva, ni per perifràstica. O sigui, això, que encara, diguem-ne, continua això, és que ja no sabem com dir la N con la O, no. És a dir, el Partit Popular, el següent que li toca fer no és passar pel govern, és passar per la depuradora, per la netejadora. És a dir, és un partit que necessita regenerar-se en l'oposició, no només per la crueltat que avui... el senyor Rajoy, que encara es deu estar frotant els ulls, no? Que avui pensi com és possible que ningú vulgui estar amb mi, això no és per casualitat. La crueltat amb la que han aplicat aquests 4 anys les polítiques contra la crisi ha estat duríssima. El despreci a tots els partits polítics, que és igual amb qui parli. Han hagut més de 100 sol·licituds de compareixença i ha vingut 2 cops. O sigui, això és que és insòlit a la democràcia, no ho hem vist mai. I la tercera, diguem-ne, el despreci cap a les necessitats de Catalunya, cap al que estàvem vivint, l'immobilisme, el no dialogar ja institucionalment, ja li dic al mínim, cada vegada que venia a Catalunya era només per fer actes de partit, se'n tornava i no en sabíem. Això ho trobo d'una irresponsabilitat grandíssima i per tant crec que pel bé del PP, on jo ja no m'hi he de posar, ells que facin el que considerin, però també pel bé del país, el Partit Popular, quan abans millor a l'oposició. Per tant, nosaltres no ajudarem a que el senyor Rajoy continuï en absolut. Et deia que el senyor Rajoy igual s'està fregant els ulls. Igual també hi ha algun votant socialista a Tarragona que també se'ls està fregant, perquè la setmana passada van pactar el PSC, l'alcalde Ballesteros, amb el PP. Potser no és tan dolent, no? Bueno, o és dolent, depèn dels llocs. És un dels millors alcaldes de Catalunya, ell ho ha explicat perfectament, a les seves paraules em remeto. No és un pacte només amb el Partit Popular i sobretot és un pacte de ciutat. És un pacte amb el Partit Popular i Unió. És un pacte de ciutat i a més ell l'ha explicat perfectament, nosaltres ho vam entendre també, però vostè no m'està preguntant això, m'està preguntant si el Partit Socialista ajudarà que Rajoy continuï. No, rotundament no. Com que vostè estava dient que el PP és tan dolent, doncs home, potser no ho és tant, o sí, no ho sé, però a Tarragona circumscrivim a un pacte de ciutat d'un alcalde que té alcalde que té, diguem-ne, el molt suport majoritari. No, però com primer és que ho ha explicat ell perfectament bé i segon està escrit un pacte de ciutat i per tant a nosaltres ens ha semblat bé. Francesc Marquetien. Vostè parlava de pedagogia, sempre política és pedagogia, deia Campalans, però a vegades no hauríem de fer... I l'arma de l'esquerra és la paraula, no se n'ho hauríem mai. De fer més, la convido a fer-ne més, perquè fa poc, pocs dies, vaja, fa setmanes, vaig tenir ocasió de preguntar-li per ràdio al senyor Sánchez si creia que Catalunya era una nació. I em va contestar que era una singularitat. I jo, que dec ser dels pocs mortals no militant del Partit Socialista, que m'he llegit el document de Granada, he trobat... Jo també. Ens hem trobat tots els no militants Som que hem llegit el document. Som una raresa mundial. Jo he trobat 2 expressions en el document de Granada, eufemístiques, l'expressió fet diferencial i l'expressió entitats polítiques particulars, que ens porta al particularisme. Però en cap moment es reconeix una cosa que en altres estats diversos, que vostè coneix bé com el Canadà, es reconeixen, és a dir, el fet de que Catalunya sigui una nació. No li sembla que aquesta resistència del senyor Sánchez i de la cúpula del PSOE a reconèixer que Catalunya és una nació és el que més alimenta l'independentisme? Perquè fixi's bé, si em permet, que senyors de Podemos, ja sigui amb més o menys sinceritat, reconeixen obertament que Catalunya és una nació i en aquest moment això no els hi ha anat malament a les eleccions espanyoles. Què passa que la pedagogia que gent com vostè pugui fer no arriba fins al punt que un demòcrata com el senyor Sánchez digui una cosa que un demòcrata canadenc diu sobre el Quebec?
Bueno, aquí dues coses diferents. Jo crec que l'independentisme ara mateix ja li és igual el que diem i els esforços que fem. Jo crec que ells han decidit que unilateralment porten a Catalunya el trencament amb l'estat de dret, amb les lleis i eventualment la sortida de la Unió Europea. Jo crec que aquest no és el camí, insisteixo, i nosaltres continuarem treballant per aquesta convivència. Jo ho vaig posar per escrit, en parlàvem fa una estona a l'any 2010 amb Felipe González en relació a la plurinacionalitat d'aquest país, i he tractat de fer tanta pedagogia com és possible. Jo crec que en el segle XXI s'ha d'entendre les democràcies com la nostra, tot i que no sigui senzill, que hi ha dues coses que no són iguals. És a dir, sobirania i nació no vol dir el mateix. No ens ha costat gens perdre sobirania per dalt amb la Unió Europea, ningú s'ha rasgat les vestidures, i en canvi ha costat tant, diguem-ne, descentralitzar i perdre sobirania per baix, quan és evident que és més eficaç i, a més, en un país com el nostre, tothom es sent més còmode. Per tant, hem de començar a desdramatitzar coses, i aquí la pedagogia no pot ser només de la política, ha de ser de tots els que també expressen allò que els polítics diem, no? I, per tant, jo crec que és un esforç que hem de fer tots i l'hem de fer amb la resta d'Espanya. Disculpi, I la segona... No entenc. Sí, això vol dir que el senyor Sánchez pot dir que Catalunya és una nació? És això el que m'està dient? Bueno, és que, si no, crec, no jo crec que nacionalitats i regions a l'any 78 no venen per casualitat. És a dir, jo el que no em barallaré és pels noms. No, no. A Estats Units es diuen estat, a sí, Canadà però, es diuen províncies... Però hem anat enrere, no? Perquè si el PSOE el 78 pues acceptava nacionalitat, ara el senyor Sánchez diu singularitat. Enrere no hem anat perquè tot el socialisme espanyol està per una Espanya federal. Per tant, singularitat no només això. Anat. Després, l'altra cosa són els noms. Perquè quan ell li preguntes, diu, per los nombres no nos vamos a pelear. Quan obrim la reforma constitucional, haurem de parlar també dels noms. Però no ens enganyem, nacionalitats i regions no existeix perquè sí, nacionalitats té a veure amb un sentiment de pertinença dual a la nació catalana i a la nació espanyola, i després pues, bueno, pues sempre hi continua, encara les enquestes sortint, el que sent més espanyol que català, més català que espanyol, català o espanyol, o només una cosa altra, i que continuem sent majoria fins en un 70% els que tenim un sentiment de pertinença dual. I això... Qui no ho vulgui reconèixer és perquè no voldrà parlar dels noms, però això, aquest és el nostre país. I això és una riquesa d'aquest país que hem de preservar, i per això crec que aquesta reforma constitucional és necessària. Li parlava de nació i sobirania, i la següent és que particularitats o singularitats o diferències, anem a dir-ho així, no vol dir privilegis. No vol dir privilegis, és que a mi ningú em privilegia per fer-me sentir catalana, amb la meva cultura, la meva llengua, el meu dret civil, etc. És a dir, tot el contrari, això fa més rica Espanya. Que hem d'insistir? Doncs insistirem, però avui el socialisme espanyol vol anar a una reforma per una Espanya federal, i això vol dir una millor convivència entre les diferents sensibilitats nacionals d'aquest país. Anem a lluitar-ho, si és que paga la pena, és molt millor això que la fractura, i per això amb aquesta esperança obro aquest temps. Vostè ha parlat del dret civil, ha parlat de nacionalitats i regions, que és efectivament el que diu la Constitució. Però això ja està al 78 i clar, ja els pares però, de la Constitució però, ja en van parlar. Clar, però justament, vostès defensen una reforma federal de la Constitució, però resulta que Espanya ja és federal en moltes coses, perquè hi ha un finançament diferent a Euskadi i Navarra, fins i tot a les Canàries, hi ha comunitats autònomes amb competències diferents de les altres, a Catalunya hi ha Mossos d'Esquadra i altres comunitats. I aquí té mar i qui no té mar, i per tant s'ha de tenir unes competències unes altres. Per és tan mateix, senzill però, com això. Espanya ja és en part federal i en part federal asimètrica. Per tant, potser no és un problema de la reforma de la Constitució, sinó simplement és un problema de voluntat política, perquè fins i tot hi ha constitucionalistes que han llegit la Constitució i han dit que ara amb l'article 92 es permet fer un referèndum a Catalunya. És a dir, el problema no és més de voluntat política que no pas de fer un text de nou. Això ja potser és massa de professors de constitucional, no? Però el problema que hem tingut és que hem tingut federalisme sense estat federal. És a dir, la Constitució, en el títol 8è, a través del principi dispositiu, no hi ha ni els noms de les comunitats autònomes, enceta, diguem-ne, un treball que ha permès una determinada descentralització, però que en canvi no ha tingut els mecanismes de l'Estat federal de cooperació i de coordinació. I en aquest temps s'han trobat moltíssim a falta. Per tant, no és veritat, no hem funcionat com un estat federal. Hem tingut federalisme i ens han faltat coses de les més importants d'un estat federal, que té a veure amb aquests mecanismes d'unió, coordinació i cooperació. Per què nosaltres creiem que un estat federal solucionaria moltes de les disfuncions d'aquest estat autonòmic que ens han portat fins aquí i aquest descontent majoritari i aquesta necessitat de reforma del pacte territorial de convivència. Nosaltres, per tractar-ho de fer a la gent més entenible, l'hem anomenat les 4 R's. Les 4 R's té a veure amb regles clares i, per tant, amb
qui té quines competències perquè les fa millor, l'Estat central, les comunitats autònomes, o com s'hagi de dir, perquè quan obrim ho obrirem, o els ens locals. Si tu tens aquestes competències, aquestes regles clares, tu tens els recursos afegits en aquestes competències. I aquí ens n'anirem a mirar el ventall de sistemes de finançament federals que existeixen i veure quin s'acomoda més a les nostres necessitats. La tercera té a veure amb representació. I en representació ens ha faltat de tot. No hem tingut res del que tingui a veure amb un estat federal. El primer, el Senat. El Senat diu la Constitució que és una cambra territorial i que representa els territoris, però el disseny ha estat tan funès que finalment només ha estat una fotocòpia del Congrés dels Diputats. I el problema no és el que ha estat, sinó el que necessitàvem i no hem tingut. I jo crec que el millor en aquest sentit té a veure amb el Senat alemany i per tant que sigui una representació dels diferents governs autonòmics, el que sigui el Senat que més volem que vingui a Barcelona, cosa que seria molt senzill perquè estem parlant, diguem-ne, de representants dels governs. El mateix a la Unió Europea. Qui representa, en funció de les competències que té, a la Unió Europea el país? No té per què ser el ministre, com passa a Alemanya, sinó el que li vagi tocant conforme als temes i conforme als temps. I l'altre té a veure amb els sentiments de pertinença, és a dir, jo vull que la meva Constitució sigui capaç de reconèixer aquest sentiment dual de pertinença que tinc a la nació catalana i a la nació espanyola. I això ho vull veure reconegut també. I això es diu reconeixement, que és l'última R. I aquestes són les raons per les quals nosaltres, i ens hem posat d'acord tot el socialisme espanyol, creiem que Espanya ha de caminar cap a un estat federal que permeti allò que permet el federalisme, que vol dir pacte, que vol dir acord entre la unitat i la diversitat, i aquesta és l'esperança que jo veig. Els meus companys estan situant el debat en un nivell de conceptual molt interessant. Estem molt acadèmics ara mateix. Sí, deixem que baixi un moment a coses més pràctiques i farem una pausa molt breu per la publicitat. Abans deia, no investirem el Partit Popular, no donarem suport a una investidura de Mariano Rajoy. Si Mariano Rajoy fes sí, un pas... O del PP. El PP, se m'ha oblidat. Perfecte, o del PP. D'acord, molt bé. I una altra qüestió que li plantejaré després d'aquesta pausa, perquè avui ha sortit el CIS, i vegi els resultats. Tenim primer els resultats de les eleccions del 20 de desembre. El 20 de desembre va passar això, així van quedar els quatre primers partits. Què diu el CIS, que és una enquesta que es va fer després de les eleccions? Doncs que el Partit Popular tornaria a guanyar les eleccions, però hi ha aquest canvi de posició entre Podemos i el PSOE. Podemos seria la segona força i el PSOE seria la tercera. Pugen Podemos i el Partit Popular una mica i baixen el PSOE i Ciutadans. Com interpreta Carme Chacón aquest missatge que dona el CIS i quina influència poden tenir en les negociacions aquestes dades? Ens ho contesta després d'aquesta pausa, que durarà un minut. Passen 11 minuts de les 11 de la nit. Volíem preguntar-li a Carme Chacón pel que diu el CIS d'avui. És una enquesta que es va fer just després de les eleccions. Ara ja sé que em dirà, és que després han passat moltes coses. Moltes pantalles hem passat ja. Però en qualsevol cas, aquest canvi de posició, ara, segons aquesta última enquesta, Podem seria la segona força a Catalunya i el PSOE, a Catalunya, Espanya, i el PSOE la tercera. Això a vostès els preocupa a l'hora de negociar amb Podem? No, ara mateix no. Ja li dic que estem... Ha passat un mes, però en un mes han passat moltíssimes coses. I com li dic, estem en una pantalla diferent, que jo vull anomenar d'esperança. Jo sé que és molt difícil. I també, en algun punt, tens por de que les expectatives siguin massa per la dificultat que tenim, perquè és veritat que estem parlant de negociar un ventall, no només esquerra, sinó esquerra, centre i dreta, no? Però jo crec que és que paga la pena. La gent ha fet la seva feina, la gent ha fet el seu treball, ha votat, i el missatge és canvi i entenguin-se vostès. I ara és quan un ha de deixar els programes màxims, els interessos de partit, i ha de dir anem a posar els interessos de la gent per davant, que són moltes les urgències que tenim després d'aquests 4 anys de Partit Popular amb una crisi tan dura. I per això crec que la nova pantalla és d'esperança, que ara no anem a pensar en què van votar i en què poden tornar a votar, perquè si anem per interessos electorals la cosa no sortirà, sinó com som capaços d'entendre's. I per això dic que l'important és posar un paquet de polítiques sobre la taula en les que puguem posar-nos d'acord. Amb el contracte únic amb Ciutadans no podrà ser i amb els copagaments tampoc. Amb les portes giratòries de Podem tampoc. No, nosaltres estem per endurir les incompatibilitats i, per tant, treballarem en tot un paquet de regeneració democràtica amb el que segur que ens posarem d'acord.
segur. I a més necessitarem el Partit Popular, perquè parlem de la reforma del reglament del Congrés, però parlem també de moltes normes electorals i normes que tenen a veure amb les institucions i els càrrecs institucionals, llistes obertes, etc, finançament de partits... Però, perdona, incompatibilitats amb efectes retroactius, no? No, això no es pot fer. Això simplement els ordenaments jurídics no ho permeten. Però ja hi ha, anys d'incompatibilitat. El que passa que en alguns moments te n'adones que potser no són prous. I si hi ha algú que té una idea millor que la teva per impedir coses que no volem veure ningú, doncs les hem de treballar amb apertura de mires per donar resposta a una democràcia nova que amb tota seguretat ha d'acabar amb tota escletxa de corrupció. Al meu parer, la legislació alemanya és la que millor està funcionant. I, per tant, anem a veure el ventall de legislacions que hi ha i anem a posar-nos d'acord, perquè jo crec que això sí que és unànim. El PP arribarà tard com ha arribat tard a tot en aquest país, però arribarà. És unànim que no es poden deixar escletxes per la corrupció i jo crec que aquests últims episodis ho posen més de manifest que mai. A Catalunya tampoc ens quedem curts, dissortadament. Hi ha Catalunya, hi ha Andalusia... Que ja li dic una... Bueno, amb prou diferències, però sí. Parlàvem de l'enquesta del CIS. Vostès estan disposats, perquè a més, si no, no podria sortir a parlar amb el PP per fer aquesta reforma de la Constitució, però, per exemple, cada cop que algú diu que s'haurien de seure i parlar també amb els independentistes, que, com deia en Francesc Marc, representen el 48% dels electors de Catalunya, doncs s'encenen totes les alarmes a la seu de Ferrada, allà on hi ha el PSOE, i parlant de càlculs electorals, escoltem abans el senyor Vara, l'endemà en una entrevista a la ràdio va dir que seure amb els independentistes significava perdre 15 punts a Extremadura. No hi ha també un punt de càlcul electoral per part del PSOE? Bueno, aquí hi ha dues coses diferents. És a dir, jo vaig fer la campanya amb el senyor Homs, per exemple, i li recordo, la veritat és que costava sostenir massa aquest argument, però era el que sostenia. Jo vaig a Madrid només a negociar la independència. Pues, certament aquí va, no? Sí, és a dir, aquí hem de parlar tots. Anem a les eleccions, el senyor Mas va ser el que va dir que s'obren portes i que s'havia de parlar del dret a decidir. Això és el que tracto de dir-li. Anem a oblidar tots els programes màxims i en particular els trencaments amb la legislació vigent, posar-ho tot en perill, no paga la pena, paga la pena tornar-ho a intentar. Però llavors no s'obre. I a més en aquest moment d'esperança que s'obre. Nosaltres hem dit que s'haurem a parlar amb tothom. També amb el Partit Popular, el senyor Pedro Sánchez ha deixat clar, i per tant ens seurem, ja li dic, amb tothom. Alguns, com ell mateix ha dit, serà per dir-li, mira, no estem d'acord, i no estem d'acord per això i per això. Però una de les coses que hem trobat més a faltar aquí a Catalunya és que el president del govern dialogués amb les forces institucionals de Catalunya. És que això és el mínim que demana una democràcia. I per tant, vagin 15 punts, vagin 5 o vagin 1, el diàleg institucional en democràcia és imprescindible. I qui no entengui això no entén res. I per tant, nosaltres parlarem amb tothom. I si podem arribar a punts en comú, arribarem amb tothom. Ara, sí que li dic, que he comentat ja abans, el que no farem és entrar en una equació en la que nosaltres depenguem de partits que volen el trencament de Catalunya amb la resta d'Espanya. I això crec que també el secretari general José Pedro ja no sap quantes vegades més explicar-ho, no? És com el nom del Partit Popular. Però parlar, dialogar i tractar de buscar acords, home, és imprescindible. Per tant, això deixa un sol pacte possible. No és possible un pacte d'esquerres entre Podem, Izquierda Unida, el PNB, el PSOE, evidentment, i l'abstenció d'Esquerra i Democràcia i Llibertat, sinó que només és aquest pacte que parlàvem al principi de PSOE, Ciutadans i Podem. És que ha d'entendre una cosa, això no va del dia de la investidura. Sí, però... Perquè d'això del que estem parlant, de si voten, de si s'abstenen, de si se'n van... Només queda aquesta opció d'aquests tres partits. No, ja li dic, dos partits sols... No, també, hi ha més partits amb els que es pot parlar. Alguns ja han anunciat el seu suport al Partit Socialista. Compromís crec que ha estat aquest dematí o ahir, no me'n recordo. Per tant, n'hi ha més. És que el ventall de partits és molt ampli, va més enllà fins i tot dels grups parlamentaris. El que vull que li quedi... Però els tres principals són aquests. Bueno, és amb els que més estem treballant. El que sí que li vull dir és que una cosa del que s'ha parlat fins ara, que és el dia de la investidura, això serveix per un dia. El que tenim per davant no val per un dia, val per la necessitat d'un govern estable que pugui acometre reformes que són urgents. I per això li dic, ja no és el qui, és sobretot el què. En el què no ens podrem entendre amb els independentistes. Això també ho tenim clar. Però en el què, amb d'altres partits, sí. Però si anem, per tant, a un pacte que inclourà Ciutadans d'una manera o d'una altra, o amb l'abstenció o amb el suport, però Ciutadans tindrà un paper en aquest pacte, vostès pactaran amb un partit que, per exemple, Ciutadans és Nou Espanya, però Ciutadans va néixer a Catalunya fa 10 anys, justament
en desacord amb les polítiques que estava fent el PSC al govern en aquell moment, amb unes famoses trobades en un restaurant de la plaça Reial que es deia el Taxidermista, i Ciutadans és un partit que s'ha oposat de manera molt contundent a la immersió lingüística, que és un consens que hi ha a Catalunya, en el qual no només hi ha el PSC, sinó que el PSC és, està en origen, és impulsor d'aquest consens lingüístic. Jo crec que la clau de la cohesió social a Catalunya es diu immersió lingüística. Que Catalunya té aquesta política contra la immersió lingüística i la continuaran tenint perquè no tenen visos de canviar. Que ens podrem entendre en coses i en d'altres no, però és que ara el mateix sobre el que has de posar els focus és allò que tens en comú amb les urgències que té el país, i això és el que volem treballar. Avui i demà segueix la ronda del secretari general amb els partits polítics, i a partir de demà i tota la setmana propera comencen les negociacions dels equips que cada partit decidiran que són els seus equips negociadors per parlar de polítiques. I aquí podrem respondre a totes aquestes coses, però em penso que el focus l'haurem de portar en allò que és urgent per la gent i en què ens podem posar d'acord. Perquè no val el dia de la investidura només, necessitem un govern estable que pugui acometre les reformes. Però sense anar al programa de màxims, només mirant el programa electoral, els eixos bàsics, entre Ciutadans i el PSOE hi ha moltes més diferències que punts en comú. És a dir, més enllà de la regeneració, que amb això jo crec que ja tothom hi deu estar d'acord, fins i tot si els hi preguntes ara els del PP Valencià també ho diuen, no? Doncs més enllà d'això, si en el programa econòmic hi ha tantes diferències, si, com deia ell, amb el concepte de la immersió lingüística a Catalunya, que és un dels pilars, hi ha el que hi ha. Fins i tot amb qüestions simbòliques de l'esquerra, com pot ser la memòria històrica. Li recordo que els diputats de Ciutadans van marxar del Parlament per no haver de condemnar el franquisme. Si hi ha totes aquestes diferències, pactaran igualment? Sí, si vostè m'està dient... Per què no tiren ja la tovallola? Miris vostè el programa d'uns, miri vostè el programa d'un altre. No, però... no la penso tirar. Crec que hi ha un temps d'esperança. No, jo no li demano que tiri. És un temps d'esperança, un temps de canvi, un temps de reformes que ens obliguen a no pensar en els interessos de partit i pensar en els interessos de la gent. I per això crec que serem capaços, o voldria, m'agradaria i treballaré perquè siguem capaços, de que aquests equips negociadors posin el focus sobre allò que necessita la gent i que ens pot unir. I alguns hauran de baixar-se d'allò que han estat en els seus programes electorals, els interessos de partit, i pensar en els interessos de país. Jo vull pensar que els polítics d'aquest país en som capaços, i jo treballaré per fer-ho, i no tiraré la tovallola. Sí, no, vostè va intentar, i això li va donar una aureola èpica, va intentar liderar el PSOE en el seu moment. Avui fa 4 anys. Avui? Sí. Casualitats de la vida. Sí. Ho va intentar, va fer un repte, li van faltar uns vots, 22, no? 22. 11 persones. I això va ser... Els té controlats, saps qui són? Bueno, són moments de la vida, no? I vostè ara parla d'un canvi i de regenerar, però, de fet, dins el PSOE, que hi ha diguem, molts partits dins el PSOE, hi ha un partit que és molt important, que és el socialisme andalús, que actua una mica com a un partit capaç de marcar, diguem, els límits de certes coses. Vostè, com a catalana, com a dirigent que va optar a liderar el PSOE, com a persona que encara està aquí, diguem, treballant per aquestes idees, no interpreta que un element que impedeix justament tot això que vostè ens està dient, que és la mirada endavant, el canvi, el té en l'interior de la seva organització? És a dir, que aquest partit, aquest socialisme andalús, que, per cert, no ha aprovat l'alternança mai, és una rèmora i que és un element conservador, profundament conservador, que els impedeix moltes geometries i que fins i tot en el cas de Catalunya, que és una societat on el pes demogràfic és molt alt, això els col·loca a vostès, socialistes catalans, en una posició gairebé d'un cert sotmetiment a un veto del que vingui d'allà. Bueno, jo vull recordar-li que si alguna aliança ha estat molt determinant en el cafè del socialisme espanyol, en particular dels governs, està l'aliança del socialisme català, sempre amb el socialisme andalús. De fet, jo no puc comptar els vots perquè eren tancats, però jo em vaig sentir molt, molt recolzada pel socialisme andalús. I el socialisme andalús, que vostè em diu no hi ha hagut alternança, bueno, ha tingut sempre el suport dels ciutadans, cosa que no és fàcil en tants anys de govern, però sí que ha anat canviant fins i tot generacionalment, cosa que no han fet altres partits, no? I ara mateix Susana Díaz té
un suport molt, molt important a Andalusia i també moltes ganes de que aquest temps d'esperança s'obri. Ella amb unes certes sensibilitats que va posar de manifest i d'altres amb d'altres, però en els que tots coincidim és que l'important és les polítiques i això és el que estem explorant. I el socialisme català amb l'aliança que sempre ha estat determinant aquest país per les reformes i per avançar, que ha estat amb el socialisme andalús. Senyora Chacón, estem acabant. Vostè tornarà a ser ministra, si en cas que Pedro Sánchez aconsegueixi formar govern? Doncs no en tinc ni idea. En el de Podem sembla ser que no. En el de Podem sembla ser que no. Faig broma, no. Ara mateix estic molt a gust de la direcció del Parlament, francament. Però, home, no ho sé, com s'imaginarà. No li agradaria? Sí. Ara mateix estic molt a gust. No, li dic. No sé, potser això de ser mare i gaudir-ho, no? No, ara, la veritat que estic molt bé, però vamos, no ho sé. Si he de tornar a assumir una responsabilitat, ho faré. Però ara mateix la veritat és que estic gaudint, soc de dret constitucional, m'agrada el dret parlamentari, l'estic gaudint un altre cop. Avui hem trobat una foto de quan vostè era ministra de Defensa, en què surt acompanyada en un acte amb els militars de Julio Rodríguez, que en el moment en què vostè era la ministra de Defensa, ell era el cap de l'Estat Major. El vaig nomenar jo. El va nomenar vostè. Sí. I ara Julio Rodríguez ha format part de la llista de Podem, i diuen els de Podem que els agradaria que fos ministra de Defensa en algun moment. Com canvien les coses, no? Perquè, clar, ara, si està Podem, per exemple, bueno, aquest senyor... Ell segur que segueix sent, a més hi parlo de vegada en quan, segueix sent un grandíssim professional i una magnífica persona. Per tant, seria un bon ministre de Defensa. Qualsevol responsabilitat que algú li encarregui al general Rodríguez ho farà fantàstic. Aquesta és la meva experiència. I podria ser un ministre de Defensa a favor del dret a decidir? Això ja l'he de preguntar amb ell, no a mi. Home, si està dintre de Podem. Si està Podem. Aquesta de preguntar-li amb ell. Jo el que li dic és que qualsevol responsabilitat que se li assigni al general Rodríguez ho farà fantàstic, perquè ja li dic, magnífica persona i magnífic professional, aquesta és la meva experiència i vaig tenir molta sort de poder treballar al seu costat durant aquells anys. Senyora Chacón, moltes gràcies. Un plaer. I molta sort. Molt bona nit, gràcies. Moltes gràcies a tots. Ara canviarem de tema i canviarem de hashtag. A partir d'ara és Ebre TV3, perquè volem parlar d'aquesta realitat que ha tornat a afectar l'Ebre, i és que torna a estar en marxa un pla hidrològic, aquell polèmic projecte que va iniciar el govern d'Aznar l'any 91 i que després va aturar l'any 2004 el govern de Rodríguez Zapatero, el va tornar a engegar ara fa només un mes el govern en funcions de Mariano Rajoy, que per cert, ja que la tinc aquí, ja l'he acomiadat, però si guanyessin vostès el govern, derogarien aquest nou pla hidrològic que acaba d'aprovar? De Conca, absolutament. Nosaltres serem a la manifestació, tornarem a donar suport i cada vegada que el Partit Popular governa torna a destrossar el consens que fem en matèria d'aigua. Si hi ha Ciutadans, no sé si podran, perquè Ciutadans està... El programa electoral portava que hi havia d'haver un pla hidrològic nacional. Nosaltres, com saben, vam derogar el Pla Hidrològic Nacional, vam cercar un consens, un altre element que haurà de negociar. I aquest Pla de Conca n'estem absolutament desacord i tot el suport a les moltes plataformes cíviques i socials que donen suport en aquesta manifestació, en la que hi serem. Molt bé. Moltes gràcies. El cas és que a Catalunya no tothom veu aquest pla hidrològic de la mateixa manera. A les Terres de l'Ebre consideren que aquest pla pot comportar la mort del Delta, però en canvi riu amunt hi ha algunes comunitats de regants que veuen amb bons ulls perquè disposaran de més aigua per poder regar els seus camps. Ara en parlem amb Manolo Tomàs, que és portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, i Josep Maria Jové, que és president de la comunitat de regants del canal Segarra-Garrigues. Però abans, mirem com hem arribat fins aquí. No, sale por como si ya este... va a ser un paseo muy difícil. Estamos con ellos. Tenga usted la seguridad, porque el presidente ha dicho que por eso me he presentado yo, que esto salía por huevo. Han passat més de 15 anys des d'aquesta expressió prepotent de l'aleshores ministre d'Agricultura, Miguel Arias Cañete, durant els quals s'han fet desenes de manifestacions multitudinàries en contra del transvasament de l'Ebre. Aquell pla hidrològic va quedar aturat el 2004 amb Rodríguez Zapatero, però ara el govern espanyol en funcions ha aprovat un controvertit nou pla per a diverses conques hídriques, entre les quals hi ha, una altra vegada, la de l'Ebre. En aquest nou pla es preveu un cabal mínim de 3.000 hectòmetres cúbics l'any per al tram final del riu, fet que no convenç ni la Generalitat ni la Plataforma en Defensa de l'Ebre, que ja ha convocat una manifestació diumenge vinent a Amposta. El pla també inclou una cinquantena de nous embassaments que reduirien encara més les aportacions de sediments que baixen pel riu. Per això, a l'Ebre, confien que no passi el sedàs quan arribi a la Comissió Europea.
A l'altre plat de la balança hi ha diverses comunitats de regants, com les de l'Urgell i el Segarra-Garrigues, que veuen de bon ull un nou pla hidrològic d'aquestes característiques. Volen garantir el reg de les seves terres sense perjudicar el riu, intentant trobar uns cabals ecològics que puguin ser assumibles per a tothom. Sigui com sigui, la polèmica per l'aigua de l'Ebre torna a estar al centre de l'agenda política, en un fràgil equilibri entre els límits de la solidaritat i el pols vital del riu. Senyor Tomàs, bona nit. Bona nit. Senyor Jové, bona nit. Molt bona nit. A veure, si els pregunto si l'Ebre té excedent d'aigua, suposo que vostè, senyor Tomàs, em contestarà que no, i vostè em contestarà que sí. Comencem? Sí. A veure. Té excedent d'aigua a l'Ebre? Mira, jo vinc de les Terres de l'Ebre. Sí. I a les Terres de l'Ebre hi ha un delta. I aquest delta té problemes estructurals, que són la regressió, la salinització i l'esfonsament, perquè el cabal que baixa pel riu no li dona prou potència per a poder-se regenerar. I aquest cabal que baixa pel riu ve donat perquè hi ha 1 milió d'hectàrees de regadius actualment en funcionament i 200 embassaments. El Partit Popular fa un govern en funcions, fa un pla hidrològic de pressa i corrents i a última hora, i a més en la major part de la plana major que l'ha fet investigats per la possible corrupció de Comet, en el qual a aquest 1 milió d'hectàrees li fica 450.000 noves hectàrees més de regadiu. I als 200 embassaments significa 52 embassaments més. I deixa, per al tram final del riu, 3.000 hectòmetres cúbics de l'aigua. Això vol dir que no hi ha aigua suficient al riu per a mantenir el bon estat del delta. No hi ha excedents del riu Ebre. D'acord. Vostè opina que sí? No, no, és que excedents no té per què venir. L'Ebre de portar aigua justa per mantenir el delta i per poder tindre els regadius que tenim. I això és possible? Es pot trobar aquest cabal, que se'n diu cabal ecològic, que permetria que el delta sobrevisqués i que, a més, vostès poguessin regar més hectàrees de les que ara reguen? Jo crec que aquesta és una de les funcions que pretenia portar damunt de la taula el Pla Hidrològic de l'Ebre. El Pla Hidrològic és això, regular els cabals de l'Ebre, regular tots els usuaris, perquè tothom pugui quedar content i que no hi hagi ningú perjudicat. Nosaltres, com a regants, no tenim la més mínima intenció, la més mínima, de que el delta de l'Ebre desaparegui, com és lògic. Nosaltres volem buscar un equilibri, que poguéssim regar els regants que tenim dret al rec i tenim els regadius en construcció, però tampoc no volem de cap manera que el delta se'n vagi en orris. I creiem que aquest pedrològic ha fet un equilibri de forces i creiem que és... No? Que és escaient i això es pot aconseguir amb el pla hidrològic. Sí, per tant, amb aquest pla hidrològic es poden fer les dues coses, mantenir el delta i... Això és el que diu el pla hidrològic, el seu nomenat? No, perdoneu. Aquest pla hidrològic és una llei aprovada de pressa i corrent, sense consens, i jo vull recordar que aquest pla hidrològic, per primera vegada, s'ha aprovat en el vot en contra de 4 comunitats autònomes, que són Euskadi, Navarra, València, Catalunya i la Plataforma en Defensa de l'Ebre. I el vot en contra, i ha estat aprovat pels vots a favor de les 6 comunitats autònomes del Partit Popular, més les comunitats de regants. Per tant, aquest pla hidrològic no respecta res del tema del delta, perquè ha sigut un pla hidrològic amb una redacció purament política, un repartiment de l'aigua política que ha oblidat totalment i ha menyspreat les necessitats de la part catalana del riu. Les ha ignorat totalment. Amb l'agravant... La part catalana del riu, no tota, perquè hi ha aquí una part catalana... No, ara parlarem de la part catalana del riu, que no és delta. Però jo em vull referir a que, a banda, hi ha un fet que, a més, fa la cosa encara molt més greu. És que, per primera vegada en la història de la Comissió Europea, la Comissió Europea ha intervingut, recordant al govern espanyol, ojo el que feia en el Pla Hidrològic de l'Ebre, perquè era insostenible aquesta pressió tan forta de regadius, estos nous embassaments que podien malmetre la situació del delta, els avisa abans que s'aprovi aquest pla hidrològic i diu al govern espanyol, si vostès continuen per aquesta línia, podem iniciar un procés d'infracció amb el qual els fons europeus per a projectes agrícoles i mediambientals poden tindre problemes per a rebre'ls. El qual vol dir que aquest govern ha actuat a una irresponsabilitat molt gran que per permetre un ús inadequat i comercial de l'aigua de l'Ebre fica en perill una gran quantitat de subvencions econòmiques. Per tant, és un mal pla, és un pla que no defensa els interessos dels pagesos ni dels regants, sinó que simplement prepara el riu Ebre per a una segona part que vindrà enguany, que és un pla hidrològic nacional on tornarem a tindre damunt de la taula trasbassaments. I aquí ve la gent de les Terres de l'Ebre que diem això no pot ser, això s'ha de tallar. Sí, a veure, hem de partir de la base que el Pla Hidrològic de l'Ebre no és només el delta i el Segarra-Garrigues.
pedològic regula des de Cantàbria a Naix, és tot la causa de l'Ebre. Aquí hi ha multitud d'usuaris. De l'Ebre hi ha l'aigua de boca, de la qual totes les capitals que estan a la conca de l'Ebre hi viuen. I hi ha, hi ha una cosa molt important, que els regadius. Jo comprenc que el senyor Tomàs defensi el Delta perquè viu allí i ha de ser així, i no pot ser menys, i això no és en contra de res. Però tenim una cosa molt clara. Un dels objectius principals de l'aigua en aquests moments és produir aliments. Catalunya, en aquests moments, estem en un nivell d'abastiment del 45%. Això què vol dir? Que per a poder menjar la gent de Catalunya hem de portar de fora de Catalunya el 65% d'aliments. Això és insostenible. Perquè un estat, un país, pugui ser sostenible, ha de tindre com a mínim un 60% d'autoabastiment. Això que no ho tenim. Volem fer un país nou, un país independent, un país com Déu mana, i no ho aconseguirem si no som capaços de produir més aliments. Com produïm més aliments? Avui en dia, un dels temes principals és ficar hectàrees en rec, hectàrees de secà, no podem produir més perquè tenim moltes limitacions. No és només el rec per a produir més aliments. Hi ha la tecnologia, s'ha de modificar el cultiu, però tenim molt clar que si no produïm aliments, el riu Ebre no complirà les seves funcions al complet. Jo volia fer un ressalte. L'objectiu del Pla Hidrològic de l'Ebre, si se llegeix bé, no és produir aliments. No, no, és un dels objectius. Perdó, és emmagatzem... No, no, no és produir aliments. No, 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 és emmagatzemar l'aigua, perquè tal com ha dit el seu president de la Confederació de Regants de tota la conca de l'Ebre, el senyor Trillo, crec que s'hi diu, va dir tranquil·lament, ja la gent del Delta ja s'ha enriquit prou en la venda de l'aigua a Tarragona, i ara mos toca a nosaltres. I això són paraules textuals dites en el Consejo de Agua de la Cuenca. L'objectiu fonamental d'este pla hidrològic és, mitjançant la reserva d'aigua d'Aragó, que són 6.000 hectòmetres cúbics, mitjançant les infraestructures hidràuliques que hi ha en riu amunt, i els dos canals que s'estan fent, tant cap al nord del Segre com cap al sud del Xerta Sénia, és culminar el que no va poder fer el José Mari, que és culminar el travessament de l'Ebre a partir de la venda de les concessions de rec que vostès no utilitzaran. Jo a vostès crec que fan bé de defensar els seus interessos, però els interessos dels ciutadans, dels pagesos, no és aixugar rius, és fer compatible l'ús dels rius per a activitats econòmiques, però també per a usos mediambientals. I sap per què per a usos mediambientals? Perquè els usos mediambientals és la propietat col·lectiva de tota la societat. Llavors vol dir que tota la societat té dret a gaudir, a disfrutar, a viure en espais públics protegits on puguin haver natura i fauna. Sí, això bé. Primer, referent a la venda d'aigua. La venda d'aigua en aquest moment a Espanya no està legalitzada, és un fet que no es pot produir. Però estan negociant, vostès estan negociant en Múrcia. Les concessions no són patrimonials. Però estan negociant en Múrcia. Són concessions d'ús. Això què vol dir? Que no es pot vendre. Si un no té patrimoni, no se'l pot vendre. Però estan negociant en Múrcia per la venda de l'aigua. La concessió de l'aigua... Perdoni, qui està negociant en Múrcia? Mira, les comunitats de regants de la Conca de l'Ebre, en comunitats de regants de Múrcia, estan negociant la venda de l'aigua. I té raó... Vol dir que els regants de l'Ebre la seva aigua la venen perquè se'n vagi cap... Estan en negociacions, perquè no es pot fer, té raó, que estan a l'espera de la modificació de la llei d'aigües. Però això està en cartera. Per tant, què feia una gent de les Terres de l'Ebre? Prevenim el que ve. Podem parlar, si volem, de futurisme, del que passarà. No, parlem de realitat. Estem discutint del pedrològic que hi ha damunt de la taula. Avui en dia a Espanya no és possible vendre l'aigua perquè no és legal. I a més, no hi ha cap estructura que es pogués fer. Exacte. No sé com comportaríem l'aigua del Segarra-Garrigues de Barcelona. Però bé, jo no volia entrar. Aquest no és el debat que avui m'esporti aquí, que jo vinc a defensar. Abans estaves parlant que ha d'haver un ús també de l'aigua mediambiental. Totalment d'acord. El Segarra-Garrigues és un exemple de tal com se pot fer compatible el regadiu amb el medi ambient. Una cosa, per cert, quan vam fer la presentació d'aquest programa, hem vist que es ve un regant que siga una pala i tirar l'aigua. Això no és el reg que volem nosaltres, ni el que volem, ni el que tenim, ni el que defensem. Nosaltres defensem un reg de màxima eficiència. El Segarra-Garrigues no es perd ni una gota d'aigua. L'aigua que va a l'arbre del Segarra-Garrigues és un reg localitzat amb un goter i l'aigua va a l'arbre de l'arbre no es perd una gota d'aigua. Per tant, nosaltres defensem un reg eficient, defensem modernitzar els regadius per estalviar aigua. Això que dius que faran tants pantanos i tantes hectàrees, la major part venen de reconvertir hectàrees de reg a manta en reg localitzat. No es malgasta cap gota d'aigua, com diu el senyor Jové? El problema del Segarra-Garrigues en aquests moments és que és veritat, jo crec, i té raó, que volen fer un reg eficient. El problema que tenen el Segarra-Garrigues és que no tenen pagesos que s'apunten per les característiques del canal.
Este canal, mireu, una cosa és un pla de regadius i fer tota una política de regadius i de protecció i de millora al petit propietari, diguéssim, al petit pagès, i l'altra cosa és fer una conducció de canal. La inversió que hi ha al Segarra-Garrigues és una inversió que està desorbitada, que està fora de lloc. Aquesta inversió no té com a objectiu que ell pugui regar. Aquesta inversió té com a objectiu, ell ho ha dit ja, sense voler, és acabar les connexions que portin l'aigua del Segre a l'àrea metropolitana de Barcelona. I llavors, mentre, d'alguna manera, ho estan intentant justificar creant il·lusió a un sector de la pagesia que, a més, no pot pagar aquesta inversió, que no pot fer front a aquesta despesa, i no hi ha protesta. La gent de Lleida està tranquil·la, el canal està funcionant, i quan acabi, acabarà l'àrea metropolitana de Barcelona si hi ha el trasbassament del Segre. Però perdoni, però no dèiem que també és per regar més hectàrees de cultiu? Si es creen les noves hectàrees de cultiu, també s'hauran de regar. Quantes hectàrees estan regant vostès ara? El Segarra-Garrigues és un projecte... Quantes reguen? Els projectes de regadiu no és un projecte que es pot fer en un any com ens avui acabar. El canal d'Urgell ha tardat 125 anys a estar a ple reg. Nosaltres avui, de les hectàrees que tenim en condicions per a regar, que es podien regar, reguem un 70%. No hi ha de les que es poden... Home, tu m'has de vint d'explicar... Però quantes hectàrees té? El senyor Tomàs pot entendre molt del Delta. No, que també n'entenc del camp. També n'entenc bastant. En aquests moments tenim construïdes, amb potencial de reg, 12.000 hectàrees. No, quantes hectàrees te'n reguen de veritat? Home, que no t'ho dic, ni podem regar 12.000 i en reguem 7.000. De les que podem regar, no del projecte que serà futur, però se pugui regar. 1.300 milions d'euros... Per a regar quantes hectàrees? No, per a regar 68.000 li regarem quan estigui acabant el projecte. Vol dir que la Comissió Europea es deixarà de regar això? No, 68.000 hectàrees no totes són de reg total. Són complint el tema ambiental. Moltes d'aquestes es reguen en menor dotació perquè hem de compaginar l'aigua amb les aus, i això ho estem fent. Ho fem de molt bon gust perquè creiem que s'ha de vestir i no tenim cap problema en conviure les aus i les tepes en el regadiu perquè és totalment compatible. I això ho estem fent. Els 68.000 hectàrees són les que es poden regar a Segarra-Garrigues, de les quals sí, perquè sembla que ho sàpigues molt. T'ho explicaré bé perquè ho pots explicar el dia demà en un altre lloc. De les quals 35.000 són a reg ple i la resta són a dotació de 1.500 o 3.500, si són a cepa. I 1.500 és el marge esquerre per regar arbres. I tot aquest conjunt d'hectàrees, totes són de reg localitzat. Un reg per expressió. Què vol dir això? Que no anem com aneu al Delta i vist allí serà una pala per inventar un camp. Això no ho fem nosaltres. Nosaltres deguem un rebot i aprofitem l'aigua. Vostè en aquests moments no està dient la veritat. Vostè no està explicant el projecte seu. No dic la veritat. Perquè, mire, vostè sap perfectament que la Comissió Europea té aquella zona, la té denunciada. Vostè sap perfectament que el canal este, perquè sigui realment creïble, s'hauria de redimensionar. Perquè si el canal està preparat per a 70.000 hectàrees i la Comissió Obrera, ai, perdó, les Comissions Europees diu que s'han de regar 40.000, el que s'hauria de fer és redimensionar el canal. Vostè sap perfectament que vostè sí que acaba de fer política ficció. O sigui, vostè està veient un projecte que no és real. En aquests moments, el canal Segarra-Garrigues s'aguanta perquè el nostre govern creu que estratègicament és necessari. Jo no vull discutir sobre la seva possibilitat de desenvolupament. Crec que tenen dret a desenvolupar-se. Crec que tenen tot el dret a tirar cap endavant i buscar totes les oportunitats. Però en aquests moments, dir que aquest canal és un projecte de regadiu no és veritat. En aquests moments hi ha una inversió molt forta en una cosa que és una infraestructura hidràulica preparada per a portar el Segre a Barcelona, per a res més. El canal Segarra-Garrigues, el sistema Segarra-Garrigues, té dues infraestructures diferenciades. Una infraestructura és el canal que transporta l'aigua de l'embassament de Rialp fins a l'embassament del Vallès, el transport, l'autopista, com si la carretera, i a partir d'aquest canal surten totes les tomes de regadiu. Aquest canal abasteix unes bases i amb uns bombeis us eleva l'aigua i arriba a cada finca de pressió. A quantes finques? A totes les que s'han pogut apuntar. Acabo de dir, estem regant 7.000 hectàrees avui. I tenim 60.000 per construir el reg i regarem a mesura que vagi a regar les finques. Jo vull tirar un cable. Jo crec que els problemes que vostè té i els vostres són els mateixos. Jo penso que és important tindre en compte, jo penso que la gent de Ponent, la gent que està en aquestes comarques, són comarques dures. No és fàcil viure allà. Però jo penso que aquí hi ha un petit matís. El que la plataforma defensàvem quan vam anar a Brussel·les i parlàvem d'aquest canal era que una part de la inversió que s'ha dedicat a tota l'obra civil possiblement l'haguéssim pogut reconvertir a ajudar a el que seria les explotacions familiars a modernitzar-se, a tindre prou elements per a poder invertir, poder modificar els cultius, adaptar-se al mercat. Jo penso que hi ha un problema estratègic. Hi ha gent que
El que no s'està fent, des del meu punt de vista, en el conjunt de la pagesia, el que no s'està fent és ficar un model d'agricultura que permeti a la petita, la mitjana explotació, viure. S'està creant, s'està invertint diners en infraestructures que nosaltres pensem que són de dudosa efectivitat. Deixem expressar la sorpresa des dels que no vivim al Delta, que, per tant, vam sentir parlar molt del pla hidrològic en el seu moment, però semblava que aquest tema estava sí. parat, però de cop i volta ha tornat a revifar. Per què aquest interès? O sigui, des del govern espanyol, quin interès el mou a aprovar aquest pla? Quan ja han passat les eleccions, quan està en funcions, quan està en temps de descompte? Perquè no es va tancar bé el pla ideològic, el de l'any 2004 no es va tancar correctament, no es va acabar de tancar. El 2004, quan el govern Zapatero va derogar el títol tercer del pla ideològic nacional, va tancar el que seria el gran travessament de l'Ebre, entre altres coses perquè la Comissió Europea va denegar la subvenció, no es podia fer. Però va generar un annex d'obres en el qual hi havia un plan B, i era: si el projecte d'una llei de fer trasbassar l'Ebre creava aquesta tensió social, vam veure que el sistema de trasbassament a Tarragona funciona. I quin és el sistema de trasbassament a Tarragona? És unes comunitats de regants que tenen una concessió d'aigua, una part d'aquesta concessió deixen de gastar-la perquè la venen. Llavors, ells han vist que per aquí no hi ha conflicte, o sigui, les Terres de l'Ebre no diuen res, Tarragona té l'aigua, llavors s'han donat compte que és molt més factible que part de les concessions no utilitzades de REC puguen ser venudes pels interessats, d'interessat a interessat, amb la qual cosa és una transacció privada. I tenen preparat un mecanisme, que tenen uns projectes de lleis preparats, en el qual se contemplen bancs d'aigua, on se contemplen centres de transferències de recursos no utilitzats, per exemple, els cabals que ells no utilitzaran, o altres regants, i llavors en això el que intenten és treure conflictivitat. Ja no serà un govern que fa una llei que la gent s'enfada, sinó que seran propietaris de concessions que comercialitzaran. Llavors, això nosaltres el que diem és que això és camuflar, encobrir l'antiga política de transvasaments amb un efecte. O sigui, el problema principal que nosaltres veiem d'aquesta política és que comporta que el Delta perdi la seva consistència, que el Delta no es pugui mantenir, perquè en aquesta política el que fa és de traure aigua del riu. I és el que discutim, no discutim res més. Però vostè sap que estic dient la veritat. Si abans hem dit que l'Ebre no té excedents, i ara resulta que tot sobra per tot arreu. Perdó? Abans he dit que el Delta no té excedents, i ara resulta que per tot arreu sobra aigua. Que no sobra les comunitats de regants, que no sobra l'aigua, no sobra ni una gota. L'aigua, les comunitats de regants, no tenen cap excedent de dotació. Totes estem sota mínims. I totes partim durant l'any, en moltes èpoques que no podem regar tot el que voldríem, perquè ens falta aigua. Per tant, d'aquí a dir que els excedents els vendrem, no hi ha un excedent. Hi ha molt dèficit d'aigua. Vols que li digui una paradoxa? El govern d'Aragó reserva 6.000 hectòmetres cúbics d'aigua en els seus embassaments i ara estan discutint per a què. D'acord? Això no s'ha acceptat. Això està a l'Estatut d'Autonomia d'Aragó i està al Pla Hidrològic. Perdona. Llavors, estan discutint per a què volen aquesta aigua. I vostès, que tenen una aigua, no la tenen concedida, la tenen reserva acabada, no tenen concessió. Igual que no la té Catalunya, igual que no la té ningú. Perdó, el govern d'Aragó té aigua i no té pagesos, i vostès tenen aigua i no tenen pagesos. Això no és veritat. És, d'alguna manera, la manera... És la manera que s'està gestionant l'aigua en aquest país. El que s'està fent és utilitzar l'aigua en termes economicistes. Llavors, en els seus termes economicistes, el que fan és oblidar la part mediambiental i el tema dels ecosistemes. Dona la casualitat que a les Terres de l'Ebre, amb el Delta, l'ecosistema és molt singular i és molt important i està molt protegit, però és que damunt de l'ecosistema vivim 180.000 persones. I el que nosaltres estem dient és que no només defensem valors mediambientals, sinó que a més defensem valors mediambientals on vivim persones. I vostè pensa que el REC només té el benefici d'augmentar la producció de les finques? Abans parlava de que no tenim regants. No tenim regants. Si vostè mira l'estadística de la població de Lleida, veurà que només augmenta llum i regadiu. No hi ha regants perquè és de secar. El dia que hi haurà rec, allà hi haurà regants, vindrà gent i regarem. Deixi'm preguntar, és que ens falten 3 minuts per acabar, però ara mateix, en contra d'aquest pla hidrològic, ara sentíem que la senyora Chacón deia si arriba a governar el PSOE, el derogarà aquest pla hidrològic. El govern de la Generalitat, ara aquesta vegada, està també en contra i ha dit que presentarà un contenciós administratiu diumenge a la manifestació. Hi haurà el vicepresident Junqueras i el conseller Rull.
Per tant, dilluns em sembla que venen alguns representants de la Unió Europea a veure sí. la situació. Com creu que acabarà això, senyor Tomàs? Jo crec que este pla ideològic quedarà en un procés d'infracció per la Comissió Europea a Luxemburgo i quedarà modificat, perquè no s'aguanta. I vostè què pensa, senyor Tomàs? El pla ideològic, vaig preguntar per què s'ha fet. Mm. En part, per imposició de la Unió Europea. La Unió Europea imposa a cada país que reguli el caudal dels seus rius. I això s'havia hagut de fer molt abans, però no es va fer. I en aquest moment s'ha hagut de fer per s'acabar el pla. L'any 2015 era l'últim any que s'havia de fer el pla hidrològic. No el poden derrogar, però en faran un altre, perquè la Unió Europea els demanava fer un pla hidrològic. No el podran canviar? Pues sí, segur que el canviaran, perquè cadascú té la seva idea. Però el pla hidrològic no es pot derrogar. I en quant a el que dia abans del dia del diumenge, que tothom la por, i que Puigdemont i anar, hem vist que el senyor Puigdemont va a les Terres de l'Ebre i sembla que s'ha ficat de cos i ànima a defensar el català ecològic, oblidant-se totalment. Jo que no he sentit dir al senyor Puigdemont de què pensem en regadius de Catalunya. Estem fent una inversió molt important en regadius. I ara què fem? Que això s'ha de parar tot, perquè no hi haurà aigua per fer regadius. Nosaltres demanem públicament al senyor Puigdemont de que es pronunciï i que faci una reflexió del que vol, on vol portar Catalunya. El senyor Puigdemont està defensant una Catalunya equilibrada i no està en contra de la gent de la pagesia de Lleida. Jo li dic que no s'ha demostrat a favor de Lleida. El que està dient és que aquest pla ideològic tampoc solucionarà els problemes de Lleida, perquè el canal que vostè està defensant no té res a veure amb la pagesia de Lleida, és una altra cosa. Llavors, en el tema de les Terres de l'Ebre, jo voldria aprofitar per invitar a tota la societat a participar en aquesta gran manifestació, perquè aquí el que s'està jugant és el futur d'una part d'un territori, però sobretot el que s'està jugant és el futur de tota una política hidràulica d'un país. Vostès faran alguna mobilització a favor dels seus interessos? No, de moment no fem cap mobilització perquè no m'ho cal fer. Els interessos nostres sempre estan coberts amb aquest pedagògic, no farem cap manifestació. Però jo sí que li volia dir al senyor Tomàs, jo no he parlat en cap moment del Delta de l'Ebre perquè no hi entenc res. És així, jo del Delta els conec totalment i no entenc res. Però vostè sembla que està molt ficat al tema de Segarra-Garrigues quan realment està molt lluny. I fa unes afirmacions totalment irreals i que no se sostenen per cap lloc. Jo crec que no estic a lluny. Ha sigut interessant veure els dos punts de vista i veure que difícil que és equilibrar els interessos de tothom. Ara bé, si es pot fer un pla que pugui beneficiar-vos a tots, aquest és una mica l'objectiu que s'ha de fer compatible. Nosaltres també tenim un objectiu aquest, ja li dic. El canal Segarra-Garrigues, el segon objectiu és el tema mediambiental. Però una cosa, per què no fan... Perdona, i acabo molt ràpid. Per què no fan una auditoria del canal i aclarim què és el que passa en aquest canal? Per la part, totalment d'acord. Demanem al govern que faci una auditoria. Ja ens hem parlat amb dues coses d'acord. Senyors, moltes gràcies i que vagi molt bé. Gràcies a tots dos. Me'n vaig a veure la Natza Ferrer. Com estàs, Natza? Perquè acabarem, com sempre, el programa amb la mirada de la Natza. Avui una mirada sobre una fotografia que ara ens apareixerà aquí, que ens ha sorprès aquesta setmana, la fotografia d'en David Fernández en una situació estranya, eh? Està venint la fotografia. No és aquesta. És el David Fernández escombrant. Sabeu que el David Fernández ha deixat la política, però no ha trobat la porta giratòria adequada, perquè el trobem escombrant. Veurem altres polítics que sí que l'han trobat. Serà després d'aquesta pausa. Tornem de seguida. Falta un minut per les 12 de la nit. Com cada setmana acabarem el puntcat amb la mirada que fa la Natza Ferrer sobre l'actualitat. I avui t'has fixat en un lapsus que va tenir la ministra en funcions, Ana Pastor. Sí, tu li dius lapsus, jo li dic que el PP sempre mereix credibilitat, encara que s'equivoqui, però recordem què va passar. Això va ser dimarts a Ràdio Nacional d'Espanya. L'encara ministra Ana Pastor va dir exactament això. És incompatible estar en política i ser honrado. El que entenem és que és incompatible estar en política i ser honrado. Això és el que hem sentit. Ho tornem a sentir per si de cas ho hem escoltat malament. És incompatible estar en política i ser honrado. Doncs sembla ser que ha dit això justament parlant de la Rita Barberà i el tema de la corrupció. A veure, és un lapsus perquè tots sabem que el PP és un dels partits que ha fet més per relacionar política amb honradesa. I la prova és els milions de votants que tenen amb l'enquesta que ha sortit avui del CIS, que encara li confirmen. És veritat que l'enquesta està feta abans de la corrupció a València, però estic segura que no variaria massa. Per tant,
Anna Pastor està difamant. Tots sabem que els polítics estan lligats a l'honradesa i algú li hauria de dir, igual al nostre conseller de Cultura, que és amic seu, trucar-la i dir-li, home, no vagis dient això dels polítics, que ens poses en el padre. Parlem de polítics, però ara d'uns polítics que han deixat la política sí. i que, clar, han de tornar a la feina que tenien abans, com, sí. per exemple, és el que David Fernández. David Fernández, aquí el veiem amb una sabatilla i ara el veurem amb una escombra. El que dèiem abans, aquest noi no ha trobat la porta giratòria i ha tornat a la seva antiga feina. Però a veure un moment, David Fernández... Quina és la seva antiga feina? La seva antiga feina és amb una cooperativa, la banca ètica, sí. i escombrar el despatx quan acaba la jornada. Clar, tothom això és el que fa de sembla. Tot. Esclar. Clar, llavors... David Fernández, d'acord que sigueu de la CUP, d'acord que no sé què, no sé quantos, però una aspiradora, perquè amb una escombra l'únic que fas és escampar la pols. Això ho sap tothom, també. O sigui, per tant, una aspiradora... Tu creus que el mecanisme no és l'adequat? No, no, el mecanisme... Que si ell vol acabar la jornada escombrant el terra o netejant el terra, jo aquí no m'hi fico. Ja. Però amb una aspiradora, i si et sembla, li pots demanar permís... al Miquel Iceta, que et deixi sí. la música de Queen, o ambientes ja una mica més i ja tens el gag fet. No veig David Fernández... Però és molt més estètic o no, si s'hagués fet la foto d'aquesta manera. Sí, sí, sí. I apareix el tio amb una pobra escombra que ja dic jo que no va bé per netejar res. En fi, no és l'únic que, tornant, deixant la política i tornant al seu lloc de feina, hem vist coses... curiosa, si més no. No sé si recordeu el Gerardo Iglesias, sí, que va ser coordinador general d'Izquierda sí, Unida sí, anys A, però sí. ja era amb color a la tele sí. i tot això. Doncs aquest va tornar sí, a la mina, perquè ell era miner i va sí. tornar a la mina, aquí el veieu, fins i tot maquillat de miner. No maquillat, no. No, home, no, és broma, maquillat de miner, sí. no. No li va durar massa, ho va deixar per problemes sí. de salut. Aquests són dos casos. Hi ha uns altres casos que no són tan iguals, però que també són curiosos. Per exemple, Felipe González, que té una feina molt més relaxada, que és aquest va trobar la porta giratòria adequada. Sí. Recordem que el tema de les elèctriques està a l'ordre del dia quan deixes la política. No és el cas dels altres dos que hem vist, però sí el cas de Felipe González, que es relaxa amb un puro i amb una senyora i amb crema solar. Hi ha un altre cas, que és el de José María Aznar, que seria l'oposició relativament, perquè ja veiem que en tres camins similars, sí. que aquí llueix pectorals. Barco i puro, això és una cosa que no s'ha analitzat prou o ningú, i crec que hauríem de començar a pensar-hi. Yeah. Barco i puro quan deixes la política... i les coses et van bastant bé a la vida, almenys a nivell econòmic. Se suposa que treballen més que anar en barco, per això, no? Bueno, no sé, això ho dius tu. Molt bé. Hi ha polítics que deixen bon record i hi ha d'altres polítics que no, i llavors això dona una feina. La societat ens hem de fer un replantejament molt seriós. El que no es pot fer és anar posant coses i treure-les. Posar-les i treure-les. És veritat que dones feina a la gent que les posa i les treu, però a part d'això, la resta no té sentit. Què ha passat aquesta setmana? Doncs que han hagut de retirar plaques honorífiques, que també té nassos fer plaques honorífiques... Arrel del cas de corrupció descoberta a València, sí, doncs els implicats que tenien plaques amb els seus noms... Doncs ja veus aquí el funcionariat traient la placa, perquè, clar, amb la que ha caigut, ara ja no mola tenir la placa que fa honor a aquests personatges. No és l'únic cas, hem estat pensant... Hi va haver també un cas que no sé si recordaràs, a Palma, concretament amb el cas de la infanta... La Rambla dels Ducs de Palma de Mallorca, la Rambla dels Ducs de Palma, doncs l'any 2013 també la van retirar, i com van acabar titulant la Rambla? Doncs la Rambla, a seques, que també haguessin pogut guixar la que tenien. Però vols dir que no es devia dir la Rambla? Van canviar la Rambla als Ducs de Palma i després... Doncs pitjor m'ho poses encara, o sigui, canvi. Això és una bogeria. I què ha passat aquesta setmana a Madrid? Doncs que l'Ajuntament de Madrid ha decidit retirar els símbols franquistes de la ciutat. Què ha passat? Que Ciutadans, que no sé què els hi passa a Ciutadans amb el tema franquista, però sembla que és una moda que els hi agrada, els hi han dit, això no ho podeu fer. Total, que ara mateix... Han demanat que hi hagi una llei específica que ho marqui, no? Hi ha d'haver una llei, perquè ho han fet sense aquesta llei. Total, que ara està aturada també aquesta retirada de símbols franquistes a Madrid gràcies a... Ciutadans... Això vols dir que ens hem de posar d'acord amb quins noms posem a les coses per no haver de treure'ls i posar-los? No, no, jo el que no posaria ja és més noms a les coses. És a dir, tu fes homenatges doncs, a la rentadora, que és un gran invent, al microones, que et soluciona la vida, sobretot per escalfar-te la llet, a coses que tots estiguem d'acord, però no persones. Molt bé. Parlant de posar noms a les coses, has trobat uns quants cotxes, no? Començant per aquest. Aquest és el pitjor. Aquests han tingut molt mala sort. Aquest és notícia és molt malaurat. De fa molts pocs dies. Sí, no? És molt malaurat. Aquest cotxe és un cotxe Tata Zika, sí. És un cotxe de la Índia, sí. Sí,
que li han posat aquest nom i ha coincidit, malauradament, això no és broma, amb aquest, d'aquest virus que està afectant a moltíssima gent i a molts països. Això ens ha fet pensar que hi ha hagut altres noms malaurats en el tema cotxes i que també ens fa pensar que igual en els cotxes no se'ls hauria de posar cap nom. Fem una repassada. Aquí veiem el Nissan Moco, que a més el van fer de color verd, per si quedava algun dubte. Però bueno, en el seu país d'origen, que devia ser el Japó, no Moco. Moco és Moco aquí, allà i a la Xina popular. Exacte. Aquí tenim un que va ser molt popular aquí, sí, també, Pajero, el nom, que és el Mitsubishi Pajero. Sí, el van canviar, després el van posar Montero. Que no, tampoc no entenc, però bueno, és igual, cadascú. Sí. Aquest sí que és el pitjor, és el Mas de la Puta, que aquest no es va fer aquí, perquè si tu dius... bueno, aquí sonava una mica malament. Però atenció, perquè el que és més interessant és aquest d'aquí dalt, que és el Lamborghini Reventón, que a Catalunya només el deu tenir Jordi Pujol Ferrusola, perquè és un cotxe molt car i se'n van fer molt poques unitats, però si el reformes... És molt curiós perquè tu dius, com li pots posar amb un cotxe Reventón? Sí. Que Reventón vol dir Reventón. Sí. Doncs té una explicació, i és molt interessant l'explicació. Aquest nom fa honor a un toro de la ramaderia de don Heriberto Rodríguez. Uh-huh. I aquest toro, l'any 1943, va matar un torero que es deia Félix Guzmán, que era un jove que no tenia ni 20 anys, i el toro se'l va emportar, però atenció, perquè aquest torero estava emparentat amb Schopenhauer. O sigui, que la història del Reventón és brutal. És que t'anava a dir, jo crec que els Lamborghinis n'hi ha uns quants, que tenen noms de toros. Sí, sí, hi ha uns Miura, sí, sí, n'hi ha uns quants. Tenen una tendència al toro. Bueno, escolta, mira, la setmana... Reventón, és veritat que per un cotxe no seria el nom més adequat. He tingut un Reventón. I acabem amb un senyal de trànsit que haurem de començar a veure aviat pels carrers. Sí, per veure'l, per això haurem d'aixecar el cap, que és un costum que estem perdent últimament. Sí, això existeix, això no és un muntatge que has fet tu, eh? No, això és una cosa que recull The Economist, que han tret d'Estocolm, i es veu que és un senyal que es pot veure ara a Estocolm i que alerta els conductors que hi ha gent caminant mirant pel mòbil i que no s'hi fixa, que igual el senyal hauria de ser diferent i hauria de ser pels que van caminant, no? Pels vianants, d'alertar que hi ha cotxes al voltant i que poden patir. Doncs no, la senyal de moment és pels cotxes, és aquesta senyal d'home i dona mirant el telèfon. I hem recordat també que a Àsia això no fa tanta falta perquè ja tenen uns carrils específics, la gent que va mirant el mòbil. Ah, veus? Hi ha el carril per anar amb el mòbil i el carril per no. Sí, el que seria una mena de carril bici, però carril pel mòbil, que és tu vas caminant, tant, mirant, i si no surts del carril... no hi ha problema. Per tant, si xoques en aquest, no passa res, perquè ja xoques amb un altre que també està igual que tu, sí. I ningú s'enfada. Sí, el que passa que si continuem així, també us aviso, i si Darwin aixequés el cap, estem ja una mica fent el pas invers de l'evolució humana. O sigui, estem així, jo crec que molt aviat acabarem tots de quatre potes. Molt probable. Nansa, moltes gràcies. Avui acabem aquí, la setmana que ve, i tornarem amb més puntcat. Bona nit, i penseu que demà, per fi, és divendres.